El gener de 1917 es va morir el gran amic meu que jo tenia a Mallorca, Macià Manera. Just 3 mesos després es va morir Anton Ribas, un històric. Menys d'un any més tard, ja el 2018, paradoxes de la vida, el 1 d'abril del 2018, dia de resurrecció, es va morir la meva primera dona, la Rosa. I al cap de 3 mesos, el 15 de juliol del 2000, es va morir el meu altre gran amic d'Arenys de Munt, Xavier Mitjà. És el que em va regalar aquesta guitarra i per tant faré com fan tots els músics. Si algú me demana Jordi, me deixes la dona? Li diré, parla amb ella i ja us entendreu. Però si em diuen Jordi, me deixes la guitarra? Us diré, aquesta només la toco jo. Amb aquests antecedents, precisament va coincidir així, el 12 d'octubre de 1918, era un divendres del 2018. Del 2018, perdó, 2018. Em varen convidar a l'Escala, que feien una... a l'Escala, la meva cosina, aquesta. El Droga, des del dia de Reis d'aquell any, cada divendres feien una cantada a la plaça de l'Ajuntament, a l'estiu a la platja, reclamant la llibertat dels presos i dels exiliats. Jo, què voleu que us digui, des de Mallorca, pensant, cantant, no els traurem de la presó. I era no només obsequi, sinó fins i tot una mica despectiu amb aquestes coses. Però aquell 12 d'octubre que vaig anar a l'Escala, em vaig mirar aquella gent i d'alguna manera se'm va capgirar alguna cosa. I vaig pensar, aquesta gent estan fent alguna cosa, estan fent el que poden. I jo m'ho estic mirant i criticant des de casa, des del sofà, i no estic fent res. Aquests estan fent alguna cosa, jo no estic fent res. I allò em va moure i doncs, has de fer alguna cosa. I després hi va haver un parell de descerebrats, que aquí n'hi ha un, que no se'ls ocorre res més que posar-se en vaga de fam. No sé si l'1 o el 2 de desembre. l'1 de desembre. I ara sí que ja no pots quedar al sofà i has de fer alguna cosa. I vaig decidir de fer això, d'anar a fer una volta pel meu país, per història, per coneixences personals, per amistats. És el país complet. No és aquella Catalunya que ens han dit els espanyols que això és Catalunya. No. És allà on hi ha catalans. I no perquè ho diguin els llibres, sinó perquè tu els has conegut amb noms i cognoms, i has conegut els companys de militància, els amics, les seves famílies, els seus pares, els seus fills, els seus nets, i has fet xarxa amb aquesta gent. I aleshores vaig dir, doncs, sortiré de Cascongos, que és una pedania de Polanich, que és camp de Vivia, i vaig fer una volta per Mallorca, després per Menorca, després per Eivissa, pel País Valencià, i vaig anar retrobant antics amics i coneguts i em vaig fer molts de nous. I tot això va anar pujant fins a arribar a Salses. I
i si no us sap greu de tornar-vos a escoltar, no us explicaré totes les aventures, totes les anècdotes d'això, per tant, us ho resumiré, si no us sap greu, amb una cançoneta. Darrer diumenge de febrer, ens hem preparat ullada, venim sense fer marrada, cadillats i manca gent. Darrer diumenge de febrer, la Marina i la Cerdanya, la Marina i la Cerdanya, el Reggae i el Priorat, Vall del Matarranya, el Bufet i l'Alcoià, la Marina i la Cerdanya, Prada, Sallent i Castalla, Prada, Sallent i Castalla, Ferreries i Mont-roig, Praga, Dénia i l'Escala, Sant Gregori i Vinaròs, Prada, Sallent i Castalla, el Cadí i el Puig Campana, el Cadí i el Puig Campana, el Montsec i el Canigó, les Gavarres, Aitana i el Puigmajor, el Cadí i el Puig Campana, el Xúquer i el Llobregat, el Xúquer i el Llobregat, l'Ebre, Túria i la Segura, el Cinc del Ter, el Xúquer i el Llobregat. Aigües Tortes, Mondragó, Aigües Tortes, Mondragó, el Terra i el Miquelet, Call Miró, la Mistalera, el Jarroig i Capinet, el Fons a Cova dels Ases, darrer diumenge de febrer, darrer diumenge de febrer, ens hem preparat ullada, venim sense fer marrada, camí llarg i manca gent.